Favorat per mi és acostar la cultura al poble, és una cosa molt, molt important. És molt divertit i graciós. I des de xicoteta que vinc, però m'agrada molt. Me parece una iniciativa muy chula y muy necesaria para la comarca y para las comarcas. És molt interessant que hi hagi encara festivals que apropen la cultura al carrer i que es mostren coses noves i damunt, a més de Bages, no? És un plaer i revitalitzar el centre històric del poble i, no sé, acostar-nos a una altra forma de disfrute. ¡Consuélanos, Señor! Desafiemos la tradición, modelemos la arcilla caliente, el mundo que nace del dolor. Per a mi ha sigut molt graciós i m'ha agradat molt i a mi m'agradaria vindre al cap de tots aquests anys i el recomanaria a molts amics meus.